Bueno, anem a contar ara una dansa que es diu Ema Paparusca. Esta dansa me la va ensenyar a un xiquet que vingueren dels països de l'est, una vegada també en un campament, i me la va ensenyar, i és una dansa per a saludar-se, per a conèixer-se, i se fa de la següent manera. Obrim un poquet les cames, en cercle, així no anem a ficar un cercle tancat per a que se veja, i la cama dreta la fiquem en mig de les cames del que tenim a la dreta. Així. I la dansa comença al costat fent Ema Paparusca, Ema Papasà, Ema Paparusca, Ema Papasà. Això en l'idioma d'este xiquet vol dir més o menys que hola, com estàs? I se contesta dient Rusca, Rusca, Ema Paparusca, Rusca, Rusca, Ema Papasà. Que això en l'idioma del xiquet vol dir més o menys jo estic molt bé, gràcies per preguntar. Per tant, repetim. Ema Paparusca, Ema Papasà, Ema Paparusca, Ema Papasà, Rusca, Rusca, Ema Paparusca, Rusca, Rusca, Ema Papasà. Cuchin, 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 cuchin. I ara ens agarrem així fem Niki, niki, nyaca, nyaca, niki, niki, nyaca, nyaca, niki, niki, nyaca, nyaca. I la mascleta final. Porró, porró, porró.